Doncs estem en Aigües Masnovines, on se'n celebra el Campionat d'Espanya de 420. Avui viurem tota una jornada de competició. Als moments previs de la competició es podia percebre els nervis dels participants. Més de 97 embarcacions hi participen, amb un total de 194 regatistes. La Mònica Azón, directora esportiva del Club Nàutic al Masnou, és l'encarregada d'organitzar i també controlar tota la competició. A la 1 del migdia col·loca les banderes perquè es pugui donar el tret de sortida de la primera regata. Mònica, explica'ns una miqueta què esteu fent ara. Bé, doncs en aquests moments totes les embarcacions ja estan a l'aigua i el que faig ara és retirar les banderes, que ha sigut el que les ha donat la senyal per sortir a l'aigua. Normalment tothom està a l'esplanada i com estem en un mitjà que és a l'aire lliure, no podríem fer senyals que no fossin visuals. Qualsevol cosa acústica potser no es podria sentir. Llavors ells ho saben que hi ha un codi internacional de senyals, llavors la bandera dalt de tot, la que és de color groc, blava i groc, vol dir que ja es poden fer a la mà. Fins que jo no poso aquesta bandera, realment les embarcacions no poden sortir. I veiem que hi ha 2 420 perquè hi ha 2 grups. Tenim 100 embarcacions i els hem dividit en 50 i 50. Avui estan fent les prèvies i després faran les finals. Llavors ara estan competint els 50 i 50 i demà ja correran els 50 primers, els millors, amb el grup or que es diu, i els 50 segons amb el grup plata. I ara el que estic fent és ja baixar la bandera perquè tothom ja està a l'aigua. I quina és la teva feina aquí en aquest campionat d'Espanya? Ets la directora, no? Jo sóc la directora esportiva del Club Nàutic al Masnou i amb aquest campionat, amb aquest evento, em toca la responsabilitat de coordinar totes les àrees. Ha sigut el trial personal que està dirigint la competició fora l'aigua, trial personal que està dirigint la competició aquí a terra i coordinar que tot funcioni, fins i tot posar una persona que coordina tot el voluntariat, que és un dels punts importants que m'agradaria destacar. Hem tingut tota una colla de nens d'aquí del Club Nàutic, nens que naveguen a Optimis, més petits que els que estan competint en el Campionat d'Espanya, que s'han encarregat de fer de voluntaris. De fet, jo superviso totes les tasques i sóc l'última que pot prendre les decisions. Evidentment, cadascú a la seva part pren les seves decisions, però jo puc supervisar en qualsevol moment el que s'està fent. D'acord, doncs et deixem que continuïs treballant. Adelante, base tierra. Te informo que en estos momentos ya vuelvo a estar en base tierra para cualquier comentario. Cambio. Vale, estamos en procedimiento ya de la primera. La primera está lanzada, vamos al segundo grupo. Perfecto, continúa la escucha, cambio. Doncs Mònica, suposo que aquí superviseu que no hi hagi cap incident allà al mar. Hi ha algun mecanisme de seguretat i vigilància? Sí, de fet ahir el vam haver d'emplear, eren unes condicions bastant dures de navegació i aleshores tothom estem treballant en un canal que és el canal 72, que és el que s'ha assignat Capitania Marítima. Com us he dit, quan es treballa en un mitjà obert, totes les comunicacions són molt més complicades. Llavors estem treballant tots amb un VHF, que és aquest aparell. Llavors ahir, amb les condicions complicades, vam posar una bandera, que és la de la Creu Roja, que volia dir que alertàvem a tots els entrenadors que han vingut, més tot el personal nostre que tenim a l'aigua, que podien entrar al camp de regates a auxiliar qualsevol embarcació al dia. I avui com està el temps per navegar en 420? Bueno, avui és un dia molt bo, vull dir, tant ahir com avui han sigut 2 dies molt bons de navegació. De fet, els regatistes el que més necessiten és el vent. I ahir el vam tenir, han canviat molt les condicions. Ahir vam tenir un vent bastant intens de la component sud-oest, que és el que nosaltres entenem com a garbí, que és el vent tèrmic, i avui tot el contrari. Avui estem tenint una component, quan està més nuvolat, sempre tenim més el vent de l'est, del llevant. I ara quin és el següent treball que has de fer? Que t'acompanyem? Bueno, ara sortirem a l'aigua, a veure, que supervisar una miqueta com va tot, veure si tot està en ordre i quan acabin la primera regata agafarem els resultats i els portarem ràpidament aquí a terra per processar-los i poder treure classificacions. Perfecte, doncs anem. Gràcies. Què, on aneu ara? A veure la regata? Sí. Vosaltres què feu? Classe Optimist? Sí. I ells que estan participant? En 420. I que això s'aguardarà després, no? Després, quan tingueu més anys ja podreu fer 420. Jo estic cantant i farem preparació. Todos esperando, o te los paso yo y me traigo yo a los niños. Bueno, llévate tú los niños. Sempre fan el mateix recorregut, sí. Doncs ara estem ja sortint del port, ens dirigim cap a on estan celebrant la regata. Quin és el procediment que estem seguint ara?
Ara estan en procés de preparació, llavors el procés és normalment donen 5 minuts i aixequen una bandera perquè el que sempre preval, com us he dit, eren les banderes. Després donen 4 minuts i posen una altra bandera. Després avisen, ara com estem sentint estan a 15, després avisen a l'últim minut i després, pum, baixen totes les banderes i és sortida. La sortida ja veureu, és una línia imaginària, no hi ha cap línia que al mar, ja és entre dos barcos i entre allà han de creuar. I bueno, estem navegant amb una olímpica, no? Què és el que vas aconseguir a les Olimpiades? Bé, jo vaig començar aquí a navegar al Club Nàutic al Masnou i ja vaig estar participant una miqueta d'embarcació reserva amb la categoria 470 Barcelona 92. Després ja vaig estar en altres Jocs Olímpics i els últims Jocs Olímpics va ser els d'ara, els de Beijing 2008. Bueno, el que hem aconseguit durant la carrera esportiva és poc i molt, no? Perquè és molt llarga, no? Però bueno, el més important serien els dos campionats del món i el campionat d'Europa que vam aconseguir el 2002 i el 2006 i bueno, les dues participacions també